Fa ja més de 40 anys, a finals dels anys 60, el jovent que ens incorporàvem llavors a la universitat, ens trobàvem que, com tantes altres generacions d'aquest país, ens havien escamotejat el coneixement de la història dels nostres grans personatges, ens havien escamotejat pràcticament tot. I bona part d'aquest jovent, almenys els que accedim a la Facultat de Lletres, van pervenir a coneixement de què cosa era el noucentisme i de quin era el seu màxim representant com el poeta Josep Carner, gràcies al llibre que just aquell any 69 havia publicat l'Albert Manent. De tot aquest jovent després hi ha hagut qui per raons d'ofici, de professionalització, s'ha acabat especialitzant en el noucentisme i s'ha dedicat a l'estudi també d'algunes de les seves grans figures, de l'Eugeni d'Ors, d'en Pompeu Fabra, i sempre ha tingut en els llibres d'en Manent un punt de referència inexcusable, una font d'informació absolutament esplèndida. Al costat d'això, però, val a dir també que moltes persones, de les que saben que el noucentisme no era tampoc res especialment elitista, res tacat a la Torre d'Ivori, sinó que era un moviment polític i cultural abocat a l'acció, han pogut comprovar, amb agradable sorpresa, que al costat d'aquesta faceta, Albert Manent l'ha sabuda complementar amb un estudi propi del franciscanisme més epistemològic, entre molts altres que ha fet. És l'estudi de la nefonímia, que és com cal dir aquesta subbranca de la toponímia, que es dedica a replegar el nom popular dels núvols arreu dels països catalans. En aquest sentit, doncs, Albert Manent representa la perfecta complementarietat de la cultura des de dalt, la noucentista, la del culturalisme exigent, al costat, i de manera, repeteixo, del tot indestriable, amb l'estudi de la cultura autènticament genuïna i popular. En l'obra de Manent no hi ha, doncs, ni culturalisme displicent ni popularisme pedestre, sinó tot el contrari, la plena demostració de fins a quin punt per dalt i per baix és possible contribuir a fer país. I en aquest sentit, doncs, som molts els que li estem profundament agraïts i en un acte com avui només podem dir-li Manent, país, enhorabona i ad multos annos.